La situació epidemiològica a la província de Lleida ha millorat gràcies als esforços fets en les últimes setmanes, però segueix sent preocupant. L'índex de rebrot s'ha rebaixat fins al 650 i encara que al Pla de Lleida la velocitat de propagació està al 0,98, quatre comarques encara estan per sobre de l'1. La Cambra de Comerç de Lleida reconeix que no sempre és possible aplicar el teletreball per les firmes associades. Moltes l'han adoptat com a nova eina de feina, però no sempre es pot aplicar. La Cambra assegura que en els casos on la feina continua sent presencial, s'apliquen les mesures de seguretat pertinents. L'ISG Força Lleida prepara el partit de diumenge contra el Palma amb la tranquil·litat que dona la victòria aconseguida diumenge. Els lleidatans, no obstant, asseguren que estaven tranquils perquè estan fent bé la feina. La cultura continua en peu de guerra. Aquest dimarts a la nit, centenars de persones s'han concentrat a la plaça de la Paeria de Lleida per reclamar solucions i insistint en que la cultura és segura. A Balaguer es prepara un pla estratègic d'ajuts. Segons les últimes dades, la situació epidemiològica a la província de Lleida ha millorat gràcies als esforços fets en les últimes setmanes, però segueix sent preocupant. L'índex de rebrot s'ha rebaixat fins als 650 punts i encara que el Pla de Lleida la velocitat de propagació està al 0,98, quatre comarques encara estan per sobre de l'1. Ara mateix, als hospitals hi ha 160 ingressats en planta i 22 a les UCIs. Així mateix, segueix creixent el nombre de trucades al 061 relacionades amb el Covid. Si ara nosaltres decidíssim que ja estem bé, hauríem perdut la batalla. Estem en una marató de llarg abast, estem tot just al començament del procés, per tant, hem de mantenir l'esforç, sabent que si el mantenim, tenim millor pronòstic que si ara ja ens comencem a relaxar. Un índex de rebrot de 653, un índex de rebrot altíssim, per sobre de 100 ja és molt alt. Per tant, no estem en condicions de relaxar res. Per aquest motiu, les autoritats consideren que la situació encara no és prou favorable com per contemplar la reobertura de bars i restaurants. Tenim fins a mitjans de la setmana vinent ben bons per prendre decisions. No s'ha de canviar per ara en res. No podem desescalar avui cap de les mesures. Més aviat és una situació complicada que el contrari. Per tant, hem de ser pacients, hem de mantenir aquests 15 dies les mesures acordades amb tota la fermesa i quan ens acostem al final del període avaluarem el que cal fer. Les autoritats fan èmfasi en seguir escrupolosament les mesures de seguretat, tals com la higiene de mans, la distància de seguretat i l'ús de mascareta. Davant de la recomanació de la Generalitat d'utilitzar el teletreball, moltes empreses de Lleida s'han adaptat a aquesta nova eina. Malgrat això, des de la Cambra de Comerç asseguren que aquest fet no sempre és possible, ja sigui per manca d'infraestructura o pels espais. Doncs totes les empreses o tot el tipus de feina que es pot fer en teletreball, doncs les empreses ho intenten fer. El que passa és que a vegades no és factible, perquè hi ha treballadors que a casa seva no tenen la infraestructura, especialment en temes de telecomunicacions, que no poden, o els espais que tenen no estan ben preparats, no? Està bé que sigui una recomanació, els empresaris tenim clar, i que, de fet, on menys contagis hi ha és l'àmbit laboral, no? Llavors, doncs, bueno, tothom està prenent les mesures que cal i sempre i quan es pugui fer. En els casos en què no es pugui dur a terme el teletreball, les empreses poden seguir treballant presencialment, però ho han de fer amb les mesures de seguretat pertinents. Bé, totes les empreses hi han pres mesures, sobretot el tema del distanciament, i si el distanciament no és possible, doncs s'estan ficant mampares de metacrilat o protectores perquè la gent mantingui la distància, no? Sé de moltes empreses que han habilitat espais nous per poder, doncs, aquesta gent pugui treballar, no? Sobretot en temes d'oficina i d'aquest tipus de feina, no? Hi ha altres tipus de feina que no, evidentment en tallers o en laboratoris que s'ha de fer presencialment. Malgrat no ser obligatori, tant el Procicat com el Consell de Relacions Laborals promouen i prioritzen el teletreball. L'Institut de la Caparrella ha apostat des de l'inici de curs per aplicar un model híbrid en molts dels seus grups, com en aquest cicle formatiu d'informàtica que ha passat dels 30 als 15 alumnes. Ara, però, després de les noves mesures aprovades pel Departament d'Educació que insten a reduir la presencialitat, aquest model híbrid s'ha hagut d'ampliar, com en aquest cicle d'informàtica, que des d'aquest dilluns ha reduït a la meitat els 25 alumnes inicials.
En aquest sentit, des del centre s'està treballant per readaptar horaris en diferents grups i aplicar aquest model híbrid amb un mínim del 50% de presencialitat, tot i les dificultats que això genera en alguns casos. El problema sempre l'han tingut amb els mòduls professionals que no estan desdoblats, d'acord? I els entre ells els mòduls transversals, que són doncs, anglès, FOL i empresa iniciativa emprenedora. Llavors nosaltres hem intentat, en la mesura del possible, si aquests mòduls estan a primeres o últimes hores, també els hem hibridat, d'acord? El problema està quan els mòduls estan entremig d'hores que estan partides. No tenim espais per a aquell alumnat d'entre hores, diguem-ne així, partir-los i que se'n vagin a els que no estan a classe, on en van. Un model híbrid que també s'ha aplicat des de l'inici de curs en aquelles àrees on la presencialitat és prioritària. El Departament de Transport i Manteniment de Vehicles, que és on hi ha aquests mòduls més pràctics, aquests ja estan hibridats des del principi de curs. Vull dir, ja se va estudiar, llavors el mòdul pràctic no estan tots, està a la meitat del grup, vale? I venen a dir els alterns. A l'institut hi ha 5 famílies professionals amb prop d'una quarantena de grups. Èxit de convocatòria en defensa de la cultura. Lleida es concentra malgrat la pluja i vestits de color negre per mostrar el seu rebuig a les noves mesures aplicades pel govern. Un govern que ja ha assegurat la destinació de 17,2 milions d'euros d'ajuts directes al sector, tot i que els professionals pensen que la millor opció per salvar la situació és consumir cultura. El que seria suficient i el que estem avui aquí reivindicant és que la millor ajuda és que la reobertura dels espais per poder pujar nosaltres a actuar. El sector cultural no només són els actors, no només són els músics, hi ha molta gent al darrere, hi ha tècnics, es va desglossant molt, per tant hi ha molta gent implicada. La concentració a la plaça Paeria ha reunit desenes de persones del sector cultural amb pancartes i càntics com, per exemple, La cultura és segura. La lectura d'un manifest i les actuacions escèniques han estat protagonistes d'un acte amb un objectiu molt clar. Bueno, aquí estem protestant per un tancament dels equipaments que ens impedeix treballar la majoria de nosaltres, que considerem injust. El tancament neix d'un anàlisi equivocat de la situació perquè els espais culturals són espais segurs i no hi ha hagut contagis en el marc de cap espai cultural i això s'afegeix a uns dèficits estructurals brutals en el món dels treballadors i les treballadores de la cultura. El govern també ha anunciat uns ajuts directes de més de 3 milions d'euros a les arts escèniques, musicals, visuals i totes aquelles activitats que no s'han pogut desenvolupar per l'actualitat sanitària. La Paeria de Balaguer ha presentat aquest dimarts telemàticament el Pla Estratègic de Cultura que pretén definir les línies mestres de com ha de ser la ciutat a nivell cultural els propers anys. Dos representants de l'empresa Bisap, la consultoria cultural que s'encarregarà de coordinar aquest servei, acompanyats del PAE en cap Jordi Ignasi Vidal i el PAE de Cultura Arnau Torrente, van ser els encarregats de presentar quin serà el procés d'elaboració d'aquest pla estratègic. Segurament els plans estratègics és una cosa que sempre ens pensàvem que només feien els grans especialistes, però la veritat es poden fer perfectament amb tota la participació de la ciutadania i, per tant, us animem a seguir el pla, a apuntar-vos després als grups de treball i a poder fer que la cultura de Balaguer la puguem tirar endavant entre tots i totes. El procés d'elaboració s'allargarà en els propers mesos, tot i que el calendari previst pot variar en funció de l'evolució de la pandèmia. El pla compta amb un total de 5 fases on la ciutadania n'ha de ser la protagonista per tal que el pla obtingut sigui el més transversal possible i compti amb el major consens perquè tingui durada en el temps. Aquesta idea que diem sempre que hem de trencar segurament aquesta imatge de que la cultura és entreteniment o que la cultura simplement és per passar l'estona, no? La cultura té sentit quan és una eina de transformació social, quan serveix per cohesionar el grup i amb aquesta línia doncs, crec que hem de treballar. No? En aquesta sessió inaugural, que inicialment s'havia de fer en un acte obert a la ciutadania i que finalment es va retransmetre a través del canal de YouTube de la Paeria, els ciutadans van poder participar-hi a través del propi chat i via Twitter amb el hashtag PecBalaguer. Ei, ua setmana que era notícia a gestir a l'UM. Maria Vergés agarrau et releu en la sindicatura d'Aran a Paco Boya, designat secretari general en tal repte demogràfic de l'estat espanyol.
Aquesta casa, Lleida Televisió, Lie Caranaua s'indica i entrevista a una prundic si els reptes de futur d'Aran et a si les primeres impressius en tot prene possessió un encarregue. Aquest és un càrrec que agafo amb la màxima responsabilitat, que és un càrrec en el que hi ha una labor de continuïtat de la feina que s'ha fet fins ara i que ha encapçalat el síndic Boya i que, per tant, aquest canvi a la sindicatura no representa una reestructuració del govern, sinó un canvi en la persona que encapçala aquest govern i que no tenim cap intenció que això impacti en el dia a dia de la ciutadania, sinó al contrari, que sigui, com he dit, per millorar-li la qualitat de vida i les oportunitats amb aquesta nova finestra que se'ns obre. I a Llestra, que se daurista ben, so que tanya relacius del Consell General d'Aran amb la Generalitat de Catalunya d'empuix de que l'exsindic Boya compareixés en Parlament Català en passat octubre. El repte amb el govern de la Generalitat segueix estant el mateix. El desenvolupament i l'aplicació de la llei d'Aran és essencial. La millora de finançaments i de competències també, i d'altra banda també, doncs, també la revisió de l'actual llei de l'aranès i l'occità a l'Aran, que com sabeu fa 10 anys que es va aprovar però encara no s'ha desenvolupat. En aquesta línia, Eranaua s'indica que continuarà en tot reivindicar era plena competència en airau de llengua i més recursi en favor de l'aranès. L'Ajuntament de Peramola ha invertit 15.000 euros en el manteniment de l'Escola Sant Miquel. L'actuació s'ha centrat en la millora del tancament de l'edifici, l'arribada d'aigua calenta i la instal·lació de parquet. La part més important ha sigut tot el tema dels tancaments exteriors, tant totes les finestres que hi havia i el balcó també, sobretot per un tema d'eficiència energètica, perquè estan molt velles les finestres, i a part, bueno, perquè ja l'escola és un actiu molt important que tenim al municipi, el volem mantenir, però hi hem d'invertir tot el que puguem. Una part del cost dels treballs anirà a càrrec de la Generalitat a través del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya 2020-2024. El govern va aprovar al maig una aportació de 72.000 euros en la millora del paviment del carrer de Francesc Ribó i l'edifici de l'escola al nucli de Peramola. El consistori preveu altres actuacions al centre educatiu de cara a l'any que ve. Canviar les portes de les classes i l'exterior, que això ho hauria de fer el Departament d'Ensenyament o així, si més no ho tenim emparaulat. I després també tot el tema de les façanes. La façana del darrere està molt malmesa, per tant s'hauria de fer nova de dalt a baix, i la resta de cares de la façana doncs s'haurien de pintar. I la façana que dona al parc, als columpis, estaria bé doncs fer-hi un mural maco amb motius significatius del municipi. Aquest curs 2020-2021 el centre compta amb 15 alumnes distribuïts en dos grups bombolla. D'acord amb les mesures de prevenció de la Covid, els infants s'han de canviar de calçat cada vegada que entren i surten de l'edifici. A més, el parc municipal està reservat per l'esbarjo escolar de dilluns a divendres fins que no s'han acabat les classes. Personal de la Brigada Municipal de Tàrrega han iniciat aquest dimarts les feines de reparació d'una vintena de fanals del parc de Sant Eloi, que van ser arrencats i tombats durant el cap de setmana. Malauradament, doncs algú ha tingut la mala idea d'arrencar i de trencar a puntades de peu 20 fanalets que justament, a més, els havia fet la brigada ja fa uns quants anys i que estaven donant doncs, molt bon resultat de resistència i de vida. Es tracta de fanals de petita envergadura que senyalitzen recorreguts per caminar i practicar esport. Llàstima, perquè ara precisament és un espai, ara que tenim tantes restriccions, és la nostra zona verda de Tàrrega, on la gent hi passeja, i les tardes ara són curtes, i per tant els fanals són importants, és una llàstima. El cost dels danys materials s'ha quantificat en uns 4.000 euros. L'Ajuntament de Tàrrega ha interposat una denúncia davant dels Mossos d'Esquadra per les destrosses. Per la seva part, la policia local també investiga els fets per determinar-ne l'autoria. A més, en cas que els desperfectes s'haguessin produït en horari nocturn, els seus autors també haurien vulnerat les restriccions de mobilitat del confinament.
L'Ajuntament de Mollerussa està adequant els carrers de Tarragona i de Josep Casanovas per a convertir-los en vies de sentit únic. La previsió és que la nova regulació entri en funcionament a finals de setmana i serveixi per millorar la mobilitat i la seguretat a la zona que concentra els accessos al pavelló poliesportiu o al parc municipal. En aquest sentit, ambdós carrers mantindran per ara els aparcaments de banda i banda. Alguns veïns han explicat que la circulació dels vehicles en els dos sentits era problemàtica i esperen que a partir d'ara es redueixin les incidències. Pues el canvi de sentit me parece bastante perfecto, a ver si los coches no se paran de la velocidad y que pasaban muy juntos y aparte con mucha velocidad. Los coches están bastante bien porque aunque aquí más de un retrovisor se va siempre cuando pasa algún coche se va al retrovisor. I bueno, sí, millorat per aquest sentit, sí, perquè almenys no xocaran, que estàvem molt estrets, però per la meva opinió, jo hauria preferit que no haguessin aparcat en un costat i haguessin pogut passar els dos cotxes perfectament. Així doncs, els vehicles hauran d'accedir al carrer de Tarragona per l'extrem més pròxim a la plaça de l'Esport i sortir pel camí d'Arbeca, mentre que pel que fa al carrer de Josep Casanovas el sentit serà el contrari. D'altra banda, ja s'ha acabat l'obra d'instal·lació de la nova estació de recàrrega de vehicles elèctrics en el pàrquing municipal vora el recinte de les piscines d'estiu. Ara el consistori resta a l'espera que Indústria doni el vistiplau perquè entri en funcionament. El projecte ha comptat amb un pressupost de 38.300 euros que l'Ajuntament ha finançat amb una subvenció de l'Institut Català de l'Energia. L'Ajuntament de Lleida i Aqualia, l'empresa concessionària del Servei Municipal d'Abastiment i Aigua del Clavegram, han signat un conveni que permetrà garantir el pagament de les factures d'aigua a tots els lleidatans que no puguin fer-se càrrec dels rebuts, un acord que permetrà la creació d'un fons municipal de solidaritat de 100.000 euros destinat a cobrir el deute de famílies vulnerables, dels quals l'empresa aportarà 75.000 euros a fons perdut i la paeria els 25.000 restants. Aquest conveni permet garantir que aquells ciutadans o ciutadanes que estiguin, aquelles famílies que estiguin en risc d'exclusió, vegin una oportunitat, una ajuda a fons perdut per fer front al pagament de la factura del subministrament d'aigua i clavegueram. El que esperem fer amb aquest fons social de solidaritat és evitar el sobreendeutament de famílies que estan en risc d'exclusió. El que fa aquest conveni és resoldre el fet que la llei de pobresa energètica no està reglamentada. És a dir, aquí posem negre sobre blanc tots els procediments que seguirem per garantir que això, que totes les famílies tinguin dret a utilitzar aquest fons si és que ho necessiten. L'acord també inclou altres mesures com l'elaboració d'una campanya informativa sobre el consum responsable i el cost de l'aigua per a la ciutat. En diverses papereres de Tremp, des de fa uns dies, es poden veure uns adhesius amb el lema «Diposita aquí el teu masclisme». Es tracta d'una campanya impulsada des de l'Institut Català de les Dones i on Tremp s'ha sumat per sensibilitzar la població contra el masclisme. Trobem molt encertada perquè interpel·la, aquest lema interpel·la a totes les persones a que reconeguin aquesta problemàtica, que realment s'hi sentin identificades, tot i que sigui d'una manera molt simbòlica, puguin fer el depòsit d'aquestes accions, d'aquesta manera de fer, dintre d'una paperera. I la trobem encertada, ens hem volgut acollir i de fet ja hem fet la difusió a través de la penjada dels enganxines, dels adhesius a les papereres. Es vol desemmascarar les desigualtats socials, polítiques, econòmiques i jurídiques que pateixen les dones. També en aquesta línia s'ha repartit entre els alumnes de les escoles i l'Institut de Tremp unes mascaretes. Les mascaretes formen part de la campanya També va amb tu, impulsada pel Consell Comarcal del Pallars Jussà, que treballa per eliminar la violència de gènere. L'artista lleidatana Lili Brick ha finalitzat fa uns dies una obra de gran format a Sant Llorenç de Montgai. Anomenada Orquídia, cobreix la façana d'un edifici en desús de la companyia Endesa, emmarcant-se en el paisatge de l'embassament de Sant Llorenç. La iniciativa neix per donar vida als espais en desús i a l'street art i principalment per denunciar la violència de gènere. Vam trobar bona idea de fer un mural reivindicatiu
donar una mica de vida a l'street art, donar vida a aquells espais que tens una mica abandonats, i quin millor motiu que una reivindicació com és un mural contra la violència de gènere. La protagonista de l'obra sosté un tipus d'orquídia descoberta l'any 2018 al Pirineu Lleidatà, una espècie protegida que es troba en perill d'extinció i que és caracteritzada per la seva fortalesa. Per aquestes raons, l'artista ha escollit aquesta flor com una metàfora. Se'n pot dir que és una flor salvatge, silvestre, perquè neix en zones realment molt complicades per ella, però ella sobreviu i brota i es fa ben bonica. És una mica una metàfora, tenint en compte que una dona que ha estat assetjada, una dona que ha patit maltractament, com és aquesta personatge, aquesta protagonista de la meva obra, doncs necessita una energia, una força a la que agafar-se. Aquest és el segon mural de gran format reivindicatiu al municipi gràcies a una subvenció de Pacto de Estado contra la violència de gènere. Camarasa va inaugurar el primer l'any 2019. La victòria de l'ICG Força Lleida contra el Granada ha deixat un nom propi com és el d'Edi Polanco, que en la primera victòria dels lleidatans es va convertir en l'MVP del partit i a més ha estat seleccionat pel quintet ideal de la jornada 3. L'alè de l'ICG Força Lleida va acabar amb un 20 de valoració i amb 23 punts, una recompensa al treball ben fet. Bueno, es un logro no tan solo personal, pero también creo que el equipo tiene mucho que ver con eso, siempre también me da la confianza de seguir adelante, de seguir ayudando a mi equipo en lo que yo pueda, en lo que se necesite y nada, muy feliz por lo que ha pasado con nosotros esta semana. Una victòria molt important per l'equip en aquesta tercera jornada que dona seguretat als lleidatans. Grande, muy grande, esta victoria significa demasiado porque todos en el equipo nos esforzamos muchísimo durante la semana y con dos derrotas consecutivas nos dolía mucho y luego de obtener esta victoria creo que nos llena un poco más de satisfacción y nos confirma de que vamos por el buen camino. Bueno, no tranquilidad porque no estamos satisfechos, pero nos da cierta seguridad de que vamos por el camino correcto y que debemos de seguir trabajando duro para obtener varias victorias. L'ICG Força Lleida s'enfronta en la jornada 4 del campionat al Palma. El cautxú del camp de futbol de Pardinyes pren protagonisme i destaca sobre la gespa artificial. Significa que està totalment gastada i provoca lesions greus als jugadors i jugadores. Fa 4 anys que s'hauria d'haver renovat. Aquesta és la petició del club. I ja no és el color negre, perquè és el cautxo el que surt, sinó que es converteix en un terreny de joc perillós. Són moltes les lesions que patim, lesions greus, trencaments de creuat, sobretot al futbol femení, que tenim aquí bastants equips de noies, i a part de sobrecàrregues i cremades, és potser el pitjor, que no és segur i provoca lesions. No només la gespa està totalment gastada, és una instal·lació molt utilitzada i necessita manteniment immediat. Davant la inacció, els pares i mares han iniciat una recollida de firmes per demanar a la paeria que la renovi. Ja en tenen més de 600. Que se'ns doni veu, que se'ns senti i que l'Ajuntament vegi que ho estem reivindicant des de tots els sectors, no només des de la directiva del club, sinó els pares i mares de jugadores, tots els afectats. Vull dir, ens afecta a tots. A nosaltres, si els nostres fills se lesionen, ens afecta a nosaltres. Són conscients que ara mateix la pandèmia és el principal problema i entenen que la renovació del camp es retardi, però demanen una resposta positiva per saber si algun dia aconseguiran canviar com a mínim la gespa. L'espai nou de l'Institut d'Estudis Lerdencs acull fins al 13 de desembre l'exposició Construccions Identitàries, un projecte fotogràfic de l'artista i activista Marc Llop. L'exposició té al darrere un llarg recorregut, no només pel fet d'haver viatjat per tota Catalunya, sinó perquè té el seu origen en un projecte que l'artista està desenvolupant des de l'any 2013 i que es va exposar a la Universitat de Lleida el 2016. L'exposició plasma a través d'imatges i textos els sentiments, el camí, les realitats i pensaments de persones transgènere des de que naixen condicionades per l'aparell reproductiu i per la dicotomia física i se'ls adjudica el gènere masculí o femení.
l'artista barcelonina vol expressar amb les seues creacions l'evolució d'aquells cossos que no es reconeixen amb el gènere adjudicat, així com el trànsit i els canvis que experimenten en el procés, la construcció i l'expressió d'un cos. D'altra banda, l'exposició compta amb el suport de l'associació Transgenerem, l'Ajuntament de Barcelona i el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, a banda de l'IAI i la Diputació de Lleida.